Si ahir a la nit era el torn de la Momerota i el drac, avui a la tarda és el torn de la Momeroteta i el dragalió. No és així, Joana? Doncs és així de correcte. La Momeroteta, igual que va fer ahir la Momerota, està a punt de sortir per la porta de l'Ajuntament. He de dir que la Momeroteta aquest any fa 40 anys i el dragalió 15. I nosaltres ens veiem demà al matí, dia de les Santes. Adéu.